Avui és un partit excepcional, és la final de la Copa del Rei de Futbol. S'enfronten dos enormes equips, dos equips històrics, el Barça i l'Atlètic Club de Bilbao. Però també és un dia important per l'Aranès. Avui, per primera vegada a la història, sentirem una transmissió aranesa a la Vall d'Aran, a la cabina de transmissió de TV3. A l'Aran, la nostra companya Sílvia Puertolas. Veiem els jugadors del Futbol Club Barcelona, ja preparats per aquesta final. Pot posat, un al costat de l'altre. Al darrere un gran globus, amb l'escut del Futbol Club Barcelona. Xavi, al costat de Touré, al costat de Piqué. Pinto, la gran novetat, i al darrere els àrbitres i els jugadors de l'Atlètic Club de Bilbao. L'ambient és excepcional a Mestalla. Excepcional. Xiulada de la majoria de gent aquí a l'estadi de Mestalla. L'afició de l'Atlètic de Bilbao i alguna afició també del Barça xiula aquest moment protocolari abans de començar el partit. Mira quin ambient hi ha, que jo ni havia sentit l'himne. Imagina't, és difícil de sentir. I aquí baix encara és més difícil, perquè aquest estadi, com tu bé saps, fa una mica d'olla de pressió, És molt difícil de sentir avui els comentaris. Avui, quan marca el Barça, has de cridar més que mai,